Ens trobem ací amb Juan, el president de la Falla del Segon Mil·lenni. Bona vesprada, Juan. Hola, bona vesprada. Bé, vaig a fer-te unes preguntes per conèixer un poc més la realitat i els inicis d'aquesta falla. M'agradaria saber per què vau decidir crear aquesta falla. Bueno, jo no estava en aquell moment, vaig entrar posteriorment, però suposo que és que deien crear la falla en aquell entonces, pues, pensarien que per lo que és de gran el poble, pues una falla no n'hi hauria prou. Dos falles pues, sempre suposa més festa, més participació, i aquesta rivalitat que es dona a les falles pues, sempre és bona, no?, en cert sentit. En quina quantitat de fallers i falleres compteu actualment? Perquè és una falla que es va crear amb l'inici del segon mil·lenni, segons tinc entès, per això porta dit nom. Fallers i falleres actualment, entre tots crec que som, passem dels 200, Pense que estem sobre els 200 passats. El que passa és que n'hi ha molt de futur en aquesta falla perquè n'hi ha molt de crio menut, i són l'alegria de la festa. Aporten, a més de que són els fallers, els iaios, tios, ties, tots venen a la festa. O sigui que no tots són fallers, però tots aporten molta gent a la festa per degut al tant de crio menut que hi ha. El tema que heu escollit aquest any és el circ de l'actualitat, del panorama actual. Per què li heu ficat aquest nom i s'heu decidit per aquest tema? És un tema d'actualitat, no?, en tot el que està passant, està aixent en els periòdics, és una crítica als polítics i, de fet, totes les falles, des de la seva creació, sempre han sigut una veu de crítica del poble, de cara a l'administració, cara als polítics, cara als governants, cara a qualsevol tema que estiga candent i que siga d'actualitat. Anem ací amb la fallera major de la falla del segon mil·lenni, Cristina. Bona vesprada, Cristina. Bona vesprada. Gràcies per dedicar-nos a aquest ratet, que sabem que teniu molt de rebombori amb tots els actes fallers que teniu preparats. Vaig a fer-te unes preguntetes perquè la gent et conega una miqueta més. Quants anys fa que eres fallera i qui et va introduir en aquest món de la falla? En realitat és el primer any que sóc fallera. Em va iniciar la festa el meu marit, la meva filla i una comissió que és molt grata i molt de la festa. Què sentires, Cristina, quan et van elegir fallera major de la teua falla? Quan em van elegir fallera major, la veritat, no m'ho esperava. Perquè al ser jo, el primer any de ser fallera, em va vindre, com si diguem, de sopetó. Però ho vaig agarrar en una alegria, mira, que va ser una festa molt gran, molt gran. I estic molt contenta i tornaria a repetir si Déu vol. Bé, per ahir es comenta una miqueta que hi ha una rivalitat entre les dues falles. Jo sé que els adults la saben portar molt bé, però els xiquets sempre passa. Tu eres d'aquesta falla, jo sóc d'aquella, i ja no volen saber res quan arriba aquest temps. És això cert? Rivalitat, no n'hi ha... Crec que res, que passa que els xiquets són uns xiquets que ara diuen que ara la meva falla és millor que la teua, però són xiquillaes, però rivalitat no existeix, jo crec que no. Jo crec que és, a veure, és com un xiquet que diu, per exemple, la meva bicicleta és més xula que la teua, doncs jo crec que les falles és igual, és el meu pensar. M'agradaria saber quin va ser el moment més emotiu per a tu en la presentació com a fallera major. El motiu més emocionant va ser quan la meva filla em va pujar la banda. Va ser molt emocionant, van ser sensacions de ganes de plorar, de riure, un nerviós. Crec que va ser el millor momentasso de la nit. En aquest moment comptem amb la presència del president infantil. Hola, bona vesprada. M'agradaria que em digueres què és el millor d'aquesta falla i el que més t'agrada. Pues tirar coets, anar a la carpa, a sopar i jugar amb els amics. Molt bé, moltes gràcies. Bé, volem acabar aquest programa amb la presència de Cristina, una fallera de la falla del segon mil·lenni. Cristina, fins ara quin ha sigut per a tu el moment més emotiu de les falles? Quan li vaig pujar la banda a ma mare, em vaig quasi emocionar, perquè va ser un moment que em va tocar el cor. Molt bé, voldries dir alguna cosa més? Sí. Visca Xeraco, visca les falles i visca la falla segon mil·lenni.
Una storia d'avere.